augmentar la creativitat de l'alumne. Aleshores jo simplement els vaig dir, hem que explicar fora de l'aula les energies. I ahí cap tot el que ells es puguin imaginar, qualsevol projecte que significa portar fora de l'aula el terme de les energies i explicar-lo, funcionava per al projecte. Mica en mica la generació d'idees es va fer mitjançant el design thinking, el que pretén és empatitzar, és a dir, prendre contacte amb el nostre voltant i veure què és el que el voltant necessita, qui vol aprendre de les energies, definir possibles propostes i cada grup ja junts idear una possible solució. Prototipar el necessari, tot el material necessari per poder explicar les energies fora de l'aula i finalment posar-lo en pràctica i veure si aquest material funciona o no. I les competències que volia treballar principalment eren les TIC, treball en equip, les STEM i la comunicació oral. La gamificació, hi ha pinzellades de gamificació, venia donada, estos budgets desaconseguien mitjançant la coavaluació. Cada equip s'avaluava, autoavaluació, i coavaluava a la resta de companys. I aleshores obtenien una puntuació i per aquesta puntuació podien aconseguir uns budgets. Tots els equips, és important, sempre aconseguien un budget, o d'un tipus o d'un altre. Aleshores, la primera fase va ser explicar quin era el problema i parlar-los de l'ESPIC. Aleshores, el que ens vaig donar va ser exactament aquesta diapositiva. Vaig dir, cal que expliqueu les energies a alguna persona que està fora d'aquesta aula. Utilitzant el màxim possible diferents eines TIC, teniu tot el tercer trimestre per portar a terme un projecte i l'objectiu quin és? Viure una experiència inolvidable. Per enganxar. I aleshores els objectius quin eren? Que aprenguessin les energies, que utilitzaren les eines TIC d'una forma, un aprenentatge significatiu, és a dir, jo vull fer una cosa, quin estic tinc al botant que em permeten fer el nou objectiu, no? I posar-los en contacte en el món real. És a dir, ja veureu de què tracta el projecte, tenim fer trucades, tenim que anar a parlar amb gent molt més gran que ells, demanar certes coses i aleshores es van fer espavilar una mica. I aleshores, quines eines vam utilitzar aquí, no? Per el tema que és avui les jornades. El tema de l'ESPIC les vam utilitzar, en general tots vam utilitzar un site que era la base del nostre projecte i on tots ells formaven, bueno, era com una wiki que tots ells aportaven en una pàgina la seva informació del seu projecte. La comunicació entre ells i nosaltres era via Gmail, alguns d'ells vam practicar les exposicions i tal via Skype i sempre el grup tenia un WhatsApp en el que tenien que comunicar-se via un WhatsApp oficial del projecte. Després tenim totes les eines útils, que són totes les que té Drive i la recerca de mitjans en Google, i després tindríem les eines específiques, que n'hem posat algunes, però n'hi ha moltes més, en funció de cada equip el que necessitava. Aleshores, hi ha gent que va programar aplicacions mòbils en Adobe Inventor, programar certes coses en Arduino, fer mapes conceptuals de Atelier o realitat augmentada amb aplicacions mòbils. I després edició de vídeos en Powtoon o en nosaltres, YouTube per a publicar-lo, Prezi per fer presentacions, Twitter per portar un seguiment a alguns projectes estaven tuitejats i Kahoot per dinamitzar les aules. Aleshores va haver una primera fase que era empatitzar i vam utilitzar estratègies com aquesta. Vaig dissenyar una plantilla en la que vaig dir què és el que sabem sobre les energies. Què és el que sabem? Ui! Què és el que sabem que no sabem exactament? És a dir, jo sé que existeixen les energies solars però no les he estudiat mai. Doncs vindrien a apuntar-se en aquesta banda. I en la banda de fora vam deixar en pla, perquè era allò que no sabíem ni que existia. I al final del curs ho vam emplenar, val? I ahí estan en l'equip treballant una mica. I aleshores, el treball com funcionava? Doncs a l'aula treballàvem en equip, mitjançant tauletes o en el seu dispositiu mòbil. Hi havia dies que no era necessari, per la qual era treball de taula sense dispositius. Algun dia podíem disposar de l'aula d'informàtica, i treballar a casa. I quan treballàvem a casa, bueno, això és que ho vam penjar a Twitter, va fer gràcia que s'ha agafat. I després sempre hi havia al final de tot una presentació final.
perquè crec que la difusió és el punt fort d'un projecte com aquest. Perquè en el moment en el que ells se senten importants que tenen que explicar a un públic que ells no coneixen, doncs tenen que practicar molt. Aleshores, clar, volíem fer-ho bé, aleshores les presentacions cobraven molta importància. Aleshores, cada persona tenia que ser important en l'equip, per la qual cosa s'establia un rol, sigui quin sigui, però ells tenien que decidir què anaven a portar, ells a l'equip, i estava definint els estats. I treballaven com un equip d'enginyers. La idea era entrar a l'aula i no se tractava com alumnes, sinó equip d'investigació i el número 3, com ho portem? Jugar una mica a teatralitzar l'aula. I després va vindre una segona fase de definir. Sabien què és el que el voltant volia, perquè havien fet una sèrie d'enquestes, i sabien el que ells sabien i el que no sabien i el que podien fer. Llavors vam fer diverses propostes. Vale. I entre aquestes propostes hi havia una activitat de design thinking que vaig dissenyar per a veure que és important la tecnologia, però a mi el que m'interessa realment és que la connecten en el món i que la connecten en les ciències. I aleshores, a partir de les STEM, bueno, jo incorporo la d'art, vaig veure que tots els projectes, perquè tingueren identitat, ells havien de decidir què és el que els agradava realment. I aleshores n'hi havia gent que li agradava més la part d'enginyeria, o un altre més les matemàtiques, un altre més les arts. I això va dotar d'identitat cada un dels projectes. Aleshores, per exemple, algun dia posava una frase en tecnologia, la rebotava a matemàtiques, la portava a enginyeria, la portava a l'art i retornava. Aleshores, connectava totes aquestes matèries, diguem. I aleshores, casos reals, no? Pues vam repartir, este dia no teníem tablets, vam repartir el paper i van apuntar una sèrie de propostes. I este dia sí que teníem. I aleshores van apuntar, I aleshores van sortir coses diferents. Per exemple, este projecte era com les energies afecten a canvi climàtic. Doncs més relacionat amb la part de ciència, perquè era un grup que li agrada molt la part més de biologia i tal, vale? Correcte. Un altre va dir, jo vull veure com està muntat tot el que necessitem per a una central, i aleshores van estudiar més en la part de muntatge de l'enginyeria. Uns altres van estar més vinculats a l'art i van contactar en Google per a que un dia els posaré aquest logo de Google i que quan clicares allí s'enllaçara al seu site. I es van fer tots els tràmits necessaris, no sé quan, però es van contestar que en un futur els vivien quan, no sé si és veritat, però ells estan encara il·lusionats. Encara no els han contestat, Anna. I després nosaltres ho vam relacionar amb matemàtiques, art, per exemple, comparant quina era la mesura que mesuraven els aerogeneradors respecte a altres monuments de... nosaltres que estem just al costat de la Baia d'Oixell. I aleshores, quan ja teníem definides totes les propostes, va arribar el moment d'idear exactament quina era la proposta, on volíem anar a explicar-la i crear tot el material necessari i portar-lo al terme. Aleshores, cada un va haver de posar la seva proposta totalment definida amb els seus objectius que volia treballar, el nom dels membres de l'equip, les normes de l'equip, quins eren els rols. Tot això va quedar establit en aquest site, que encara està públic, o sigui, si voleu, sites.google.com van estar explicat fora de l'aula. I aleshores ho vam registrar tot aquí. I tot el contingut que anava en general l'anàvem vinculant aquí. Una altra cosa que vam fer per a integrar també els mòbils a l'aula va ser amb l'aplicació Edulog. Vam localitzar tots els projectes. I aleshores hi havia projectes a prop de tot el món, com ara us he explicat. I aleshores vam vindre l'etapa de generació. Clar, alguns volien explicar-lo davant d'una aula, alguns volien explicar-lo via internet, alguns... cada un tenia la seva. Aleshores, alguns van fer, a sobre sempre que està fet en general tèl·lic, que és un marco conceptual. Aquí és edició de vídeo, en aquest és una presentació de Prezi, i tot això o ho penjaven aquí o en diferents plataformes que ells mateixos havien creat per a poder fer la difusió del projecte. Una altra de les coses que vam fer, vam anar a una de les fires i un dels equips que després en parlaré va crear una làmpara. Doncs aquesta làmpara va veure com interactuaria amb un espai.
va agafar, va fer una fotografia, la va editar, va incorporar el disseny que havia dibuixat en el Photoshop i després ho van tornar a posar al mòbil i podien veure com si la seva làmpara estigués fabricada de veritat i estigués enganxada per tota la sala. Dos minuts. I això va ser quan em va portar a atendre l'experiència. La majoria d'alumnes van anar a explicar-lo a les seves escoles de tota la vida. I aleshores molts van fer aquesta experiència, tots tenien una part TIC en una part de l'aula d'informàtica de les escoles on es feien preguntes en Kahoot o en un altre mecanisme, perquè n'hi ha 20, i els explicaven el tema de les energies. Altres van decidir que el que volien fer era programació, programar una aplicació mòbil com fan els de quart, això era important. I aleshores van buscar tota la informació i van anar a entrevistar-se amb gent de la universitat que estudiava el tema de la enginyeria, bueno, alguns que se'n van sortir una mica allà, s'escapen. I aleshores van fer tot un joc en el que tenies que respondre preguntes i després hi havia altres pantalles que eren com jocs de típic joc de moviment, no? I ho van presentar des de les jornades de programació robòtica i en l'exemple. I aquest grup en concret era un grup de noies que va decidir que el que elles volien és que si volem que l'energia realment arribi a les cases i que sigui un tema que es parla, de que arribarà a les tendes, i aleshores volien produir una làmpara que funcionarà amb energia solar i que la comandaren mitjançant aparell mòbil. I aleshores van fer tot l'estudi, eren molt bones, jo mai he tingut una cosa així, és una cosa espectacular. I es van engrescar moltíssim. I fins al punt que vam fer tot el disseny, la vam programar en Arduino, tot de forma autònoma, vam programar l'aplicació mòbil i ho vam presentar a l'Expo Recerca a Barcelona. Vam guanyar i se'n van anar a la Fira Mixed d'Europa, on és la Fira STEM. I, bueno, una passada. Jo estic al·lucinant. Aleshores, tot això que va ser possible? Doncs gràcies a totes les entitats que es van posar en contacte i van acceptar. I aleshores, el que feien és, ells volien, per exemple, presentar-lo en una escola, doncs anàvem, parlàvem amb el director, mira, és que volem vindre a explicar-lo a aquesta escola. Com ho podem fer? Doncs hem de parlar amb la tutora de sisè, anant a la tutora de sisè. Mira, te portem aquesta carta, que és una cosa que havíem tingut que fer, cartes formals per comunicar-lo a les empreses. Vam intentar aplicar a uns quants concursos i vam intentar anar fent. Uns altres van anar a explicar-lo al propet del Mercat de Sant Antoni, als bars del grup voltant, en uns pòsters. Ja estic acabant. I això el que va fer és que ells aprengueren molt i que s'engrescaren, i a part que jo aprengueré molt en el tema de projectes, perquè realment vaig veure que funciona i que s'engresca moltíssim en el tema. Bàsicament. Quin curs ho has fet? Segon d'ESO. Molt bé.